Versòtils, amb Oriol Mogas i Lola Monés. Cada divendres de 3 a 4 al Prat Ràdio. Lo nostre era tan sexy i sensible, aquella veu tan brutal i indescriptible. No sé, xori, crec que m'he posat trista. No sé, xori, per tu sóc invisible. Fa temps que sóc el shadow, sóc immadura, deixo el meu amor de lado. Bon dia, Oriol! Bona tarda, Lola. Com Tenia aquí estàs? problemes per agafar el micròfon. Molt bé, i tu? Molt bé, cansada, com sempre. Avui he estat mitja hora parada a Sants, gràcies a la meva estimada Renfe. Bueno, parlarem dels trens, parlarem de la Renfe. Mira, només et diré que ma mare ha acceptat pagar-me la T-jove per anar amb ferros. La cosa és que els ferros em maregen a mi. Per què? Perquè fa més calor que la Renfe, els seients estan més a prop de la gent, no m'acaben. Però bueno, què li farem? Almenys van a l'hora, no? Almenys no arribo mitja hora tard a classe. Clar. O arribo a classe, que ja és un punt. També és un punt molt positiu. Bueno, aquesta setmana tornem a no tenir entrevista. No sé què ens passa. No sé què ens passa però últimament. han sigut per motius... Sí, d'última hora. Perquè la gent que entrevistem, té feines. Sí. I, A vegades poden guardar-te una data i a última hora clar, jo crec que voldran anar a treballar en comptes de venir a parlar a un programa de ràdio que venen perquè volen. Jo vindria aquí. Home, jo també, però... Bueno, entrem ja al seu setmanal. Si vols, entrem amb el tema que has comentat tu, els trens, els meravellosos trens de la Renfe. Sí, en principi el dilluns havia de començar una vaga de Renfe. Després d'una setmana la Renfe anant ja fatal. Sí. Pel tema de passar rodalies a Catalunya o alguna cosa així. Sí, jo ho he llegit, tinc aquí les fonts del País. Molt bé, Oriol. I bueno, la vaga és perquè... Era. Es va desconvocar en principi. En teoria es va desconvocar perquè el que és Renfe, Catalunya, s'havia de traspassar rodalies. I es volia crear com una espècie d'empresa que acollís tot aquest com traspàs de poder, entre cometes, del govern d'Espanya a la Generalitat. Què passa? Que els treballadors doncs s'hi han oposat perquè... Ei, per què mires així? No, perquè penso, si fins ara va malament, per què no canviar? No, però crec que era un tema per temes laborals, de drets laborals, de contractes, de... No sé, és bueno, complicat. Que aquí ningú es queixava perquè va com... va, sinó per polítiques. Però ningú es queixa de que va fatal. La vaga no és perquè vagi malament. Vale. La vaga és per temes de traspàs de competències de la GN, bueno, del govern a la GN. Al final no. Per això s'ha cancel·lat la vaga. Clar, al final no. Al final no. Tot i així, qui diria que s'ha cancel·lat la vaga? Perquè aquesta setmana els trens no van. No. O sigui, terrible. Vaig a buscar perquè el dimecres, ahir, va ser increïble. No sé si va dir dimecres. No, va ser dimarts. Mai havia vist tants avisos de els trens circulen amb demores en la meva vida. Però va ser increïble. Primer era... perquè hi ha uns sindicats que estan fent vaga. Després, avaria tècnica a un punt, avaria tècnica a l'altre punt, avaria tècnica més enllà. O sigui, un show. De fet, jo avui, quan he anat cap a la uni, he arribat al Prat i posava Sant Vicenç de Calders, que normalment no para al Prat, clar, pararà a totes les estacions. Tu quan veus això, a l'estació del Prat, ja està. Això, vol dir que la Renfe va molt malament. Sant Vicenç de Calders només para al Prat i a Bellvitge quan realment tenim problemes. Clar, bueno. És que aquí, mira, la que dic de dimecres o dimarts. Primer s'inicia amb normalitat, però podria haver-se afectat per la saturada dels sindicats. Després s'atura un tren al Clot. Després del tren al Clot passen més coses, que no m'oblido. Ja portem 2, en un dia. Ja, no. Bueno, és que el Rufián, no, com es diu, el Gabriel... Com es diu el d'Esquerra? El Rufián, no? El discurs que ha fet a la Generalitat Espanyola, com es diu, al Congreso de los Diputados, es diu? No sé com es diu. Sí. Ha ensenyat un bitllet, ¿no? Al abono recurrente de Rodalies, dient... Esto no sirve para nada. Esto es el infierno de los catalanes. Literalment, que ha dit... O sigui, ha donat uns números, unes barbaritats, més de 800 incidències a l'any. Tenim en compte que té l'any 300
60 poc dies. En les que venem a més de 2 incidències per dia. És que és molt heavy. És molt fort. Que la gent perd una mitjana de 12 hores setmanals de la seva vida a la Renfe. Home, si fem càlculs, jo perdo mínim 7. És que és molt Mínim, heavy. mínim. Per això era de mitja. Incidències que de mitjana duren una hora. De mitjana. Però és que una cosa, estem parlant... Jo per agafar el tren, vale? O sigui, tu perquè vas a l'Autònoma, jo haig de fer 2 parades. I encara així, o sigui, són 10 minuts de trajecte, que és una merdeta, i encara així hi ha dies que arribo tard a classe. No, és que és això, jo no puc arribar a 5 minuts tard a classe. No. O arribo. O una hora abans o 20 minuts tard, no hi ha punt mig. Sí, tal qual. Perquè agafes el tren de 4 o 5 hores abans... I tot i així arribes tard, eh? Sí, no. O sigui... El dia aquest que hi havia tantes coses, jo vaig agafar el tren... El d'abans no. El d'abans, pues el d'abans, i vaig arribar tard, perquè el tren va passar 40 minuts tard. És una vergonya. És una barbaritat. És que és una cosa... Només, mira, avui parlàvem amb la Carlota... Incidència tècnica a Sant Vicenç de Calders, incidència tècnica a Garraf i Sitges, incidència tècnica altra vez a Garraf i Sitges, no sé què passa entre Garraf i Sitges. Avui parlàvem amb la Carlota que l'abono recurrente, això de que pagues 10 euros al principi de trimestre i després realment et surt gratis perquè te'ls retornen, és l'excusa per fer gratis la Renfe de lo malament que va. Però, no, jo he vist gent que diu, però és que és gratis, de què us quejáis? Bueno, pues és que va com el... Ja m'enteneu, va fatal. Bueno, però encara que el bitllet et costi gratis, Clar, no. Ve que tothom paga impostos. Exacte. Què s'està fent? I tots els diners que diuen que inverteixen en la Renfe, què s'està fent? Després, a mi el que és trist és que això de que els serveis públics vagin tan malament dona peu a que la gent vagi en transport privat. No, i que també algo que és més delicat i és que la gent comenci a abogar per de què serveixen els impostos. Ja. I de què serveix mantenir transport públic? Clar. Ja. És que... Ojo, cuidao. És que això a les dretes els hi va tan bé, tan bé. Bueno, per un transport públic i de qualitat, sisplau. Han de tenir compte amb el que fan. Exacte. Bueno, més coses, més debats. Més debats? Yes. Més debats, un debat torrero, no? Podríem dir. El programa La Turra de la nostra estimada Alba Riera, que va venir aquí als Tòtils convidada. Ja fa uns mesos. Ja fa bastants mesos, de fet. Sí. Bueno, van comentar un programa seu fa alguns programes sobre la Juana Dolores. Parlem molt d'ella, ens agrada molt. I presumim molt de que ha vingut també. Òbviament. I en aquest cas va fer un debat sobre el xarneguisme pel discurs d'Eduard Solà, els Gaudí reivindicar una mica doncs, els seus orígens xarnegos. I de sos pares. De sos pares, clar. I l'Alba Riera doncs, ha fet un debat molt interessant a la Turra, en el qual estava Joel Díaz. És molt alt. No sé quan va deixar el Joel Díaz. És molt alt. És que jo he vist el clip de l'inici, on abraça l'Alba Riera. I és molt alt. Comparat amb l'Alba Riera. Però és que l'Alba Riera és de la meva alçada, llavors per mi em sembla molt alt. Bueno, i més gent. Jugava a bàsquet. Sí, hi havia un historiador, una... Xarnega? No, o sigui, era xarnega... que això en veritat és debatible, rotllo el tema xarnego, perquè tots són xarnegos, realment. No, però sí, la cosa és... Bueno, era un insult a Catalunya abans, xarnego, però... Ja. Això, una senyora, una dona que era politòloga, crec, i després hi havia el Joel Díaz i un articulista. I han parlat sobre el debat del xarneguisme al 2025, sobre la catalanitat, sobre la pertinença a Catalunya i a un territori. Crec que ha sigut molt interessant. Jo me l'he de veure. Vaig dir que me'l miria per aquest programa i no me l'he vist encara. No he tingut temps, la veritat. Però tinc moltes ganes de veure'l. Sí. També vull veure què hi pinta ja el Joel Díaz. El Joel Díaz jo crec que va com a figura de... Perquè ho dius del principi, jo no entenc com estem parlant d'això avui dia. Sí. Aboga per la postura de... no té sentit parlar de xarneguisme el 2025 quan ja s'ha integrat tota la població provenent de fora d'Espanya a Catalunya. Teòricament. Teòricament, exacte. Igualment, jo em refereixo a que, per exemple, ell va ser un dels que va fer els grans tuits en contra el discurs de l'Eduard Solà. O sigui, com que sé per què està allà, però em fa gràcia com que ell
no és ni un historiador, ni politòleg, ni articòloga... Bueno, però és el Joel Díaz. Però és el Joel Díaz, clar, exacte. I que al final tot s'escombra cap a casa, saps? També entenem. Sí. Però vull escoltar-lo parlar d'això més enllà de les barbaritats que diu a vegades, saps? No, però té un discurs coherent. Per això, crec que és una persona que diu moltes bestieses, aquí ja l'hem posat a parir algun cop. No desentona. Però, quan ha de parlar seriosament, crec que té molt bones coses a dir. Sí, si te l'escoltes un dia podríem parlar d'això als tòtils perquè crec que és molt interessant. Vale, me l'escoltaré. Un dia farem especial xarneguisme. Li traurem la feina a la turra. El Barriera, contracta'ns. És broma, òbviament és broma. Surt Déus i simis i entra als tòtils. És broma. Tot és broma, que si no ens fan fora. No és broma, és broma. Després, més notícies així per sobre, tirant una mica d'orgull local, i és que... Ui, és que ha hagut un soroll curiós. Sí, perquè he fet així. Ui, doncs vigila. Sí. El Cachopo, restaurant del Prat. Molt famós, molt conegut. I que sorprenentment té cachopos. Va estar present a la Champions Burger i va guanyar com a millor proposta local i estarà a la final nacional de Champions Burger. Jo ja dic que jo vaig anar, vaig provar una hamburguesa, estic jutjant una mica per sobre, però crec que vaig provar de les més senzilles i no sé, què t'haig de dir? Aneu a la Santa. Bàsicament. Tampoc és molt barata, la Santa. No, però dic a nivell de... Si vols hamburgueses loques, tal... Bueno, loques, hamburgueses rotllo més... No, però amb molta cosa, sí. Saps? No sé, jo aniria a la Santa abans que tornar a la Champions Burger. O sigui, està graciós perquè hi ha conceptes estranys. Sí. Jo em vaig menjar una que estava la carn madurada, que tenia mermelada de tuétano, tenia... Bueno, és tot coses per vegans, A tu t'encantaria. A mi m'encantaria. I super gluten free, oi que sí? Pues de fet tenien la majoria pa sense gluten. Ah, doncs està molt bé, llavors. Llavors no em queixo. Llavors aniràs l'any que ve. Bueno, no, perquè és carn. No, però teniu opcions vegetarianes, Ah, doncs llavors ja està, ja m'hi trobaràs l'any vinent. Bueno, però la veritat és Només que... he de dir que a mi les hamburgueses no és el meu menjar preferit. Ja, i també, doncs, no sé, si tot és de carn. A veure què dius, Rotllo... No, però dic, si una hamburguesa té costilla ahumada, panceta no sé què... No, però fan unes coses molt loques i molt bones, amb carn vegetal. Ja. O sigui, com... No, però jo també m'agradaria que hi hagués més vegetal, perquè al final tanta carn empatxa. No, sí, bueno, jo és que realment només de l'olor la carn ja em mareja. Bueno, més coses. Estem a Galícia o estem al Prat? Perquè jo no ho sé. No sé, jo quan he sortit de casa dic que, no sé, em posaré parlar gallec, posaré parlar asturiano... Ho anava a intentar, però crec que no, per respecte a tothom. Ai, no sé, dir gairebé res en gallec. No, jo no ho intentaré, aquí en públic no, després potser sí. Gràcies. Però bueno, bàsicament fa un temps gris. Temps del nord. No hi ha per on agafar-ho, o sigui, és que no es veu el sol. No. Plou tota l'estona sense ploure. Ja, és que és la boirina aquesta... Sí, que se't mulla la cara. Mullada del nord. Mojabobos. Mojabobos. Algun cop em va dir aquesta paraula i me la vaig quedar. La lluvia mojabobos. Pues literalment em sento mojaboba. Bueno, fa un temps una mica així patxuro. També t'he de dir, a mi tampoc em desagrada del tot, perquè llavors sé com vestir-me. Perquè no arriba a fer fred, tampoc. I no arriba a fer calor. Exacte, llavors puc anar així i vaig bé. Això perquè si no arriba aquest moment de l'any de... Hosti, si em trec la jaqueta tinc fred, si em poso la jaqueta tinc calor... I segur que després d'aquest temps vindrà una xafogó. Han dit que al maig serà fred. Ah, sí? Sí, ho he llegit del... El canvi climàtic. És que, de veritat, em preocupa tant. Al juny tindrem temperatures màximes de 10 graus i al desembre de... No, és broma. Ah, vale, quin ensurt. No ho sé, però tu creus que es pot donar la volta a rotllo que al juny sigui l'hivern i al desembre sigui l'estiu? Bueno, a l'altra meitat del món... Ja, però dic... que no saps el que... Sí, jo crec que en algun moment podria passar i que a l'altra meitat del món fos... Al revés. Tinguessin el nostre clima actual. Però és que llavors el clima mediterrani s'aniria a la merda. No! Clar. O sigui, els pijos, només per mantenir el clima mediterrani, haurien de voler guardar el canvi climàtic i voler que no passés. Només pel clima mediterrani, Només per la Costa Brava. Pijos, ja sabeu què heu de fer. I per València, home, que a la gent li agrada molt anar a València de vacances. Allà, la sangrieta i tot claro, això. La paella, sí.
Jo dic, és que tothom té... O sigui, és que de veritat, siguis del bàndol que siguis, bueno, com bàndols, siguis de la postura que siguis... T'interessa el canvi climàtic. Exacte. Traia una cosa positiva i és que els embassaments ja estan fregant el 50% de capacitat després de... La Lola es riu per una cosa que va passar ahir, no? És que ahir, quan ho llegia, jo vaig llegir plou molt, neva molt i els embarassaments freguen el 50%. I li vaig dir a l'Oriol, què té a veure que plogui i nevi amb que la gent estigui menys embarassada? Bueno, no tenia res a veure. Podries, si fos rotllo dada real, que des de fa 5 anys plou molt i neva molt i els embarassaments pugen, ho podries atribuir que la gent està més a casa. Clar, sí, o sí, realment com amb la Covid. Clar. Sí. Però bueno, això, els embarassaments... no. Els embarassaments pugen molt. Els embassaments han pujat molt bé perquè l'any passat la sequia que vam patir. Ja, per això que estaven, no sé, 15%, 20%, i ara estan fregant el 50%. I molt bé, també anàvem molt i vaig anar a la neu el cap de setmana passat i és una passada, sí? Sí. I jo per què no sabia això? No sé, vaig pujar fotos. L'Oriol m'oculta coses. Titular les històries. dels tòtils. És broma, no? Si vaig posar una foto de la compte de fotos. Ah, la de l'ocellet? No, la de les muntanyes nevades, que se us sortia el Pedrafort que ha nevat. Bueno, després ho mira. la Lola no mira l'Instagram de l'Oriol. Es salta les històries d'Oriol Fotos. Terrible. No, és broma. Sí. A veure, a mi és que ja m'agrada. A mi ni molt de fred ni molta calor. Ni frío ni calor. 0 grados. Igualtat. Igual. És broma. Bueno, també ha sortit recentment el documental de Lamine Yamal amb TV3 de Revolució 304. Tampoc me l'he mirat, era de deures. Jo me l'vaig mirar en directe. L'Oriol és l'estudiant que estudia i fa tot el treball. La Lola és l'estudiant que fa la presentació del treball. I presenta, i és així. Jo opino sense saber, l'Oriol opina sabent. Jo crec que el documental de Lamine Yamal i el debat de la Turra tenen més a veure del que sembla. Completament. I jo els hi veig una connexió molt directa. Crec que quan et vegi les dues coses podríem fer un programa parlant d'identitat a Catalunya, que és un tema tan interessant. A mi em fascina. Perquè m'he donat compte que no tenim això ben posat. Bueno. És que a més seria molt interessant parlar-ho amb diversitats. Li copiem a la Turra el format. No, és que és una merda que hi hagi com un format tan clar com és la Turra, perquè tot el que facis que s'assembli semblarà que els estem copiant. Però és que igual que passa amb la sotana, saps? Ja. Però bueno, no, però és que penso, clar, potser per tu i per mi, igual que pel Joel Díaz o per gent blanca catalana d'arrel, per dir de forma... Que entre cometes, perquè en realitat hi ha gent que s'enxarnega, que té menys antecedents, menys avantpassats que jo, que fora de Catalunya, i al revés, saps? Sí, però és una forma de parlar, saps? O sigui, per mi ser catalana d'arrel és una forma de parlar, ¿vale? Sí. O sigui, és una xorrada, però perquè ens entenguem. Rotllo, nosaltres ho veiem des d'un punt de vista privilegiat. De dir, sí, segur que estan super... com per què no senten catalans aquesta gent? Per què no volen parlar català? O per què no senten que hagin de parlar català? Saps? Com que nosaltres ho veiem des del punt de vista ja tot win-win. Saps? Clar, perquè nosaltres ja estem acostumats a viure en català. Perquè, clar, és que hem nascut vivint en català, hem nascut amb el voltant en català, hem nascut que tothom dona per suposat que sabrem català, que parlarem en català, que tindrem un bon català, saps? Rotllo, mai ens ha dit ningú sí que parles bé el català, no? Saps què vull dir-te? O ningú de primera se'ns acosta parlant en castellà, i si ho és, no és per racisme, saps? És perquè la persona és castellanoparlant. Yeah. Jo crec que seria molt interessant, per això crec que és molt interessant el documental de Revolució 304, de Lamine Yamal, de barris dissidents en aquest aspecte, a veure com ho senten ells. Perquè si no parlem amb aquesta gent, no sabrem com arribar a aquesta gent. Inspirador. No, però a mi m'encantaria com tenir postures diferents i que parlessin sobre això. I convèncer a tothom de visca a Catalunya. I adoctrinar. Clar. No. Immersió lingüística als tòtils. He dit visca a Catalunya. Únicament. Igual que diria visca al Prat. Jo convenço a tothom que el Prat és el millor lloc al món, el meu lloc al món. Sí, jo també convenço això de la gent. Bueno. Passem de secció. Qui també ve fort aquesta setmana, la veritat. Entrem a Musical Lovers i, primer de tot, Oriol, t'ho deixo dir tu, perquè et fa molta il·lusió sempre parlar d'aquesta persona.
Ja està començant a ser El Déu Mosquinya. la Lola amb la Muixca i jo amb la Maria Jaume, que han tret Nostalgia Airlines Souvenir, que és com una segona part, no? És una primera part. Ah, és una primera part. Sí, o sigui, quan ho ha publicat, el disc, la primera part que va treure consta com a segon disc i la part que ha tret ara consta com a primer disc. Oh, uau. No sé per què, però bueno. Interessant, interessant. Bueno, són 5 cançons, que està My Sherry Go Home amb fades, Sí. i Màgia Obscura, amb la A, important amb la A del final majúscula. Jo no... O sigui, m'he escoltat aquestes 2 cançons, la resta de les que no. Jo tampoc. No he tingut temps perquè, ja que estem divendres, al vespre, quan està sonant el nostre programa en directe, vaig al concert de la Mosquinya amb la Judit i la Júlia. Per tant, m'he d'aprendre les cançons, que vaig una mica a contratemps, sigui dit. Però sí que és veritat que ha tret com una espècie de videoclip a cada cançó. O sigui, de les 3 que no són Moncherry Go Home i Màgia Obscura, les altres 3, tenen un videoclip en plan pantalla verda, saps? Com... Així Sí. com molt excèntric de colors, tal, però fa bona pinta. Jo crec que hauria de tornar a venir a gravar un videoclip al Prat. Jo també ho crec. I que contracti els tòtils d'ajudants. Bueno, això no cal, però... No, sí. Ah, vale. Per altra banda, una cançó que és que jo crec que almenys al meu TikTok no em para de sortir, que és Orilla, del Ocho Belial i l'Abat Guial. És molt fort perquè l'Ocho Belial, o Belial, o com es pronunciï, ha tret cançó en l'àlbum de la Muixca. La de... Ai, com es diu? Manipula. No, com es diu la cançó? La màquina del ritme. I també la Muixca ha tret una cançó al disc del Ocho Belial. O sigui que és com igualar a nivell musical l'Abat Guial i la Muixca. Saps? Però jo han col·laborat amb el mateix artista, és fort. Pocs artistes han col·laborat amb la Muixca i la Batial. Cap, és el primer, no? Doncs mira, ja es pot penjar la medalleta de És que és molt primer heavy. artista que col·labora amb l'Abat Guial i la Muixca. És molt fort. Hòstia, això el currículum va de locos, Això, vamos. I bueno, això que ho està batent molt aquesta cançó. Per altra banda, 31 Fam ha anunciat que traurà nou disc aquest any. 31 Fam va una mica a un disc a l'any, O sigui, també... És molt bon ritme un disc a l'any, Home, pels fans ve de gust. I per ells dus una feinada No, guapa. clar, per ells és un no parar de currar. A més, ho van treure com pel dia del pare, si no dic malament, i han fet com un vídeo, una promoció molt xula. Com ells vestits com si fossin empresaris d'una ràdio antiga, com dels anys, jo què sé, 70, 80, 90, no ho sé. Empresaris del Prat Ràdio. Sí, però és com en una ràdio i és molt xula, la promo. O sigui, de veritat. I per acabar, Música Lovers. I és que aquí fico tot el meu historial de búsquedes de l'Spotify. Molt bé, Lola, em sembla perfecte. Rusowski, que jo ben bé tampoc és que el segueixi, però segueixo el Ralphie Chu i tenen cançons junts. Va treure una cançó que m'està agradant molt, que es diu Alta Gama. Rusowski té cançons molt xules. També té la de Dolores amb el Ralphie Chu, entre d'altres. I aquesta Alta Gama, bastant xula, bastant top. Molt bé. Estaré sonant ara mateix, de fondo. Sonarà. Esperem. Esperem que sí, si me'n recordo. Escolteu-vos les nostres propostes. Recomanacions. Això, Sonen recomanacions al musicals. programa, però us les podeu escoltar. Exacte. Si esteu a Spotify, poseu la música en añadir a la lista. Exacte. Com es diu, lo de añadir a la cola? O... Afegir a la cua, sí. Afegir la cua, això, a la cua. És tan fàcil. O fer una playlist de propostes tòtils. Clar, Ens la ho feu. podríem fer No, els nosaltres. nostres fans. Vale. Jo fins que no tinguem club de fans dels tòtils, a TikTok o a Instagram, no consideraré... No deixaràs el programa. No. I tot i així tampoc el deixaré, però és un objectiu que tinc. El sembla bé. Et sembla bé? Ai, m'estàs passant el badall. Bueno, Pues, mentre et passo el badall, passem amb Fora de Joc. Comencem amb les notícies. El parte torna, el parte de lesiones, torna bé fort. el comunicat mèdic d'assistència sanitària, torna al Barça com a hospital. Lesions al primer equip. Tenim Caçador, que s'ha trencat els Lligaments creuats. No, creuats no, però són com uns lligaments del genoll.
Crec que va ser una acció amb un joc de Griezmann en el partit del Barça-Atlético de Madrid, partit bojíssim, que crec que no vam dir res, no?, en l'anterior programa. Sí, no, sempre comentem. Quan va ser el partit? És que no me'n recordo. És que si va ser dijous, potser no. Clar, això... No, va ser cap de setmana. Bueno, en fi, Marc Casador, Íñigo Martínez es perd 3 setmanes i el femení, la pitjor notícia... La lesió aquesta de l'Íñigo Martínez ha generat molt bombo, perquè hi havia gent que deia que era per perdre's... Que era per perdre els partits. A mi em sembla perfecte que es perdi partits amb la selecció espanyola. No, però, o sigui, un de com es diu, de l'Atlético de Madrid va sortir i va dir, bro, rotllo, és una falta de respecte al jugador, que a més li estaven dient a un que també juga a la selecció espanyola, saps? I és una falta de respecte per l'equip mèdic que ha signat el parte, saps? Bueno, a mi em va semblar molt interessant que critiquessin. No a l'Íñigo, sinó a qui criticava l'Íñigo. Des d'un jugador de l'Atlético, saps? Com que vaig pensar. Ben dit, Tet. Lesions que van trencar el cor dels culers. Quique Nazaret espera el que queda temporada. L'han operat, 4 mesos de recuperació. Terrible. Dels lligaments creuats l'ha fet, no? També? Crec que eren els lligaments del turmell. És veritat. Per mi només existeixen els lligaments creuats. Però és veritat. Són fotuts, ja podria existir una altra lesió. És veritat, és la del turmell. És perfecta la Quique Nazaret. Està parlant català, només per això ja. És que, no, jo ho dic només per això. O sigui, és literalment... És molt bona jugadora. No, sí. Jo volia dir que m'estava referint a això. És que no em para de sortir a TikTok. El vídeo d'ella cantant Porto l'escut al pit. És que és perfecta. Bueno, també se'ns ha lesionat... Una cosa, això del micro és una paranoia, que si parlo pel costat no se sent. O sigui, si escolteu coses rares quan l'Oriol i jo parlem és perquè avui ens ha donat per tenir el micro en mà i es nota molt. Bueno, sí. L'Ona Batlle està lesionada, em vas dir? Correcte. La promotora dels festucs del Club Barcelona de futbol està lesionada. Ho té tot, o sigui... Jo crec que era l'últim ja perquè t'acabessis d'obsessionar amb ella, i és que promocioni festucs. És que, per qui no ho sàpiga, els festucs són la meva obsessió. O sigui, m'agraden en totes les formes. Crema, en tot. Cru... O sigui, en cru, en crema, fregits, en gelat... No me n'he menjat mai fregits. Al forn... Sí? No sé. En pastissos, en iogurts, en tot. És que està boníssim. I això, i que la Ona Batlle ho promocioni, i és com el meu ideal perfecte. Catalana, del Barça, saps? O sigui, festucs, ho té tot. Bueno, això també està lesionada, pobreta. Sí. Per cert, m'ha sortit un TikTok avui, parlant de lesions. O sigui, la gent es pensarà que ho he relacionat per això. No, ho he relacionat per l'Ona Batlle. Com es diu la nòvia? La Lucy Bronze, que abans jugava al Barça i s'ha anat al Chelsea, té TDAH i autisme. Que t'ho juro. O sigui, es veu que va fer una entrevista l'altre dia on explicava que li van diagnosticar l'autisme al 2021 i el TDAH, no sé si alhora o anteriorment, que ella ho sospitava des de sempre per coses seves, com per exemple com que li costa molt mantenir contacte visual amb la gent, el contacte físic no li agrada molt, necessita fer coses molt com pautades per concentrar-se en cada cosa i que no se li vagi el cap i tot plegat. I m'ha sorprès perquè no ho sabia. Bueno, crec que no ho havia dit, potser mai. Bueno, està bé que una jugadora professional digui aquestes coses. És com que ho desmitifica molt. Jo crec que, o sigui... I ho normalitza també, és molt important. Exacte. O sigui, ara només falta que en el masculí surtin gais. Que ja, però vamos, o sigui... Bueno, és que per número, saps? O sigui... Sí, però clar, és com el femení, doncs, algun hetero hi ha d'haver, doncs el masculí. Però al revés. Passem a parlar dels resultats del Barça. Primer, el més recent Barça-Wolfsburg, quarts... Del femení. L'anada de la Champions, el Barça ha guanyat còmodament 1-4. És que ho tenim fet, això. Bueno, el Wolfsburg la veritat és que no és el que era, perquè recordem que fa un parell d'anys... Vam anar a finals amb ells, no? Ens anaven guanyant 2-0 a la final de la Champions. És aquella Champions tan èpica que acabem guanyant 3-2. O sigui que era un equip potent, i el Barça va demostrar que és el millor equip del món. Fa 2 anys no vam perdre la Champions? Fa 3. Vale. Sí. I, bueno, cosa a destacar, la Sydney, el golaç que es va fotre, tu l'has vist?
Qui és la Sydney? La Sydney, És la nova? la nova, la suïssa, la que van fitxar per DMs. Vale. Què dius? Per DMs? Sí, perquè no té representant, o no tenia, i aleshores van contactar ella a través d'Instagram. Memeo. Això Buah, està això és el tan millor DM tirat de la història del club. Això és tan generació actual. Saps? Com contractar algú per DM. Una jugadora del Barça per DM. Però és boníssima, eh? No, sí. O sigui, És Busquets, literalment és Busquets. Quan ho has dit, o sigui, quan l'he ubicat Però ja sé qui tu és. has vist el gol, I és Lola? molt guapa. Això també és important per tu. Bueno, per mi, clar que és important. O Però sigui, tu has vist el gol? no. Te'l vaig ensenyar ara mateix. És un golaç. És que tot això, ahir els tòtils, mentre estàvem preparant tòtils, estàvem veient el Barça. O sigui, en teoria l'hauria d'haver vist, no? No, perquè va ser la segona part. Jo me'n recordo que vam veure estava... la primera part, Però a és més ja veritat. era al minut 90 i pico. Mira que mona. Que no, que és molt guapa. No, però mira això, Però mira quants això. anys té? Perquè 18? anava a dir, fa cara de nena. Però mira. Bueno, estem veient aquí el gol, per qui ens Hola, vaya golazo. És molt bona. I d'on ve? Suïssa. De quin equip? És que és això, Rui, venia d'un equip suís... Vale, que no diré coneixem. random perquè no sé quin Però equip és, quasi. però, saps? No venia d'un equip gran, rotllo... Vale. Venia de l'Arsenal, venia de la Lliga Anglesa. No, Vale. em sembla perfecte, eh? Bueno... Comentant més resultats, aquest no és tan divertit. Bueno, no és tan divertit. Copa Catalunya, primer títol de l'Espanyol de la temporada. Jo només vull oferir una dada objectiva sense opinions. Títols aquesta temporada, aquest 2025, Espanyol 1, Madrid 0. Epa! Marc, estaràs content? No, si el Marc també és de l'Espanyol, del Madrid. Bueno, pues... Bueno, jo només et diré diem això. que has comprat cap a casa, queda't a Catalunya, no te'n vagis Home, la cap als Copa Catalunya madriles. és un bon trofeig. Trofeu. Has fet com entre trofeu i torneig. Sí. Trofeig. Jo crec que podem patentar aquesta paraula. Trofeig. A mi m'ha agradat. I això va guanyar 5-0 l'Espanyol, que bueno, era una mica... A l'Espanyol ve amb algun jugador que venia de lesions del primer equip, el Barça, o sigui, no és que no fos ni el primer equip ni el segon, ni el tercer, o sigui, era el juvenil A amb mig juvenil B. Que per cert, parlant de Barça que no és el primer equip, una cosa, tinc mocs avui, m'ho noto. Quan respiro i parlo. El Nil Virgili, el seu germà, el Jan Virgili... Ha renovat fins al 2027. Ha renovat. Ole. I crec que qui li fa com de tutor és el Nil Virgili, perquè penja les fotos amb ell. Bueno, també jo crec, potser podria ser que fos rotllo germà orgullós que va tot arreu amb ell, perquè Sí, però... jo ho faria, la veritat. Clar, però tutor no vull dir tutor legal, Rotllo com... Representant o alguna cosa així. Sí, no sé, que va amb ell. Potser li va fer les fotos. Ah, clar. Això tindria sentit. En plan, va de fotògraf personal. Li estarà fent un documental? Ula, és molt bona, eh? És Ui, que- li acabem de fotre la idea al l'aire, El Nil Virgili. la sorpresa al l'aire al Nil Virgili. Bueno. Què més? Què va dir Pau Covarsí? Una Vale, cosa, tenim- és el nostre nen. Però és que anem, rotllo, a frase de Pau Covarsí per setmana. És que és el millor. Vale, notícia de Nació Digital, Pau Covarsí. Si el futbol no em va bé, sempre podré treballar a la fusteria familiar. És que és perfecte. És perfecte. És el millor. Bueno, i avui m'ha sortit una entrevista que li feien preguntant com és la seva relació amb els seus amics pues, que van al batxillerat, que no tenen la vida que té el Pau i tot. El Pau, ja com si fos El Pau, el amic col·lega. de tota la vida. Què diu? No, és que jo amb ells passo desapercebut perquè com som tots iguals, no sé què, tots amb el mateix serrell, tots amb el mateix pentinat, alçada, no sé què. I jo, és que, de veritat, m'he imaginat els amics del Pau. És que és tan fàcil de veure'ls. Parlant, rotllo, un poble de Girona, Sí. anant a passejar, a comprar alguna cosa, a Crec que és menjar. perfecte, és que m'encanta. Necessitàvem una figura així a Catalunya. Opino. Sí, és que el guai dels joves que se'n surtin ara del Barça és que molta gent s'hi sent identificada. És com el femení, molta gent s'ha sent identificada amb les joves del Barça. Perquè són rotllo com molt real, saps? O sigui, Sí. molta gent es pot identificar amb una Vicky López o amb un Lamine Yamal o amb un Covarsí. Exacte. Ja no és ve un anglès multimilionari, encara que sigui jove, i bueno, ara és com ve un xaval
que potser el podries conèixer tu, podria ser al teu barri i està jugant al club que veus. Literal. És que és molt xulo. És molt fort, eh? És que imagina't que una persona del nostre voltant, del nostre grup, de sobte, fos famosa. És que jo això a vegades ho penso, igual que la Muixca. Rotllo, de veritat només parlo d'ella, tinc un problema. No, però crec que és una figura com bastant curiosa d'analitzar. O sigui, és una persona que va voler treure música, ho ha patat, ha ficat a tota la gent del seu voltant, bueno, tota no, però a gent del seu voltant en la seva vida d'artista, per dir una forma, però que al final segur que va... Bueno, ho ha dit més d'un cop, no? Que ella pren copes amb les seves amigues o se'n va al bar amb les seves amigues com si res. És que imagina't que de sobte tinguéssim al voltant una persona que passa això, que entra a un equip, no sé què, que es fa músic i ho peta, no sé què, i nosaltres aquí, rotllo, anant a aprendre alguna cosa amb aquella persona tan normal, saps? Perquè seria lo normal. Però és com... A mi em peta el cap. Ja. D'aquí res, els nostres amics l'estaran reflexionant això. Tu i jo sent famosos. Els tòtils. És que per mi la vida dels famosos, o sigui, com el famoseo, és una cosa que m'obsessiona. Vingui d'on vingui, vingui de l'esport, vingui de la música, vingui que ha buscat ser famós a través de xarxes socials, o que sigui. A mi és una cosa que em peta el cap. Que la gent sigui famosa. No, la gent del voltant de la gent famosa. Doncs podries fer un documental. Els amics dels famosos. L'Oriol i jo últimament estem molt tirant per documentals. Faríem un documental de tantes coses. Bueno, jo és que vull fer documentals. O sigui... Jo tinc una optativa de documental a la carrera. Jo l'any que ve la tindré. Jo segurament l'any vinent la faci. Molt ben fet. Perquè he descobert que he de fer moltes més optatives de les que em pensava. Els crèdits, ETCS, crèdits... Exacte. Bueno. Deixem de parlar de crèdits, de documentals, de coses. De tot plegat. I passem a Culturetes setmanals, on us portem les meves recomanacions setmanals. Avui 3 recomanacions curtes però intenses. Comencem amb el Capri, el live action de Blancaneus, com sempre, divendres, dissabte, diumenge. La teniu disponible al cinema local. La veritat és que no tenia ni idea que feia una pel·li de Blancaneus. O sigui... Jo el que no sabia és que la treien ja. O sigui, és la típica cosa que fa molt de temps que es va dient... L'any passat, disponible en 2025, i de sobte estem a març-abril, i la treuen i dius... Exacte. O sigui, per exemple, amb la pel·li de Stitch, del live action, de Lilo i Stitch, estan fent molta promo. Però moltíssima. A mi em surt tot el dia, potser també és que jo li dono like a tot, però em surt tot el dia també perquè m'agrada molt l'Stitch, però crec que últimament s'està perdent molt fer promos bones de les pel·lis. Bueno, és que fer promos pasta. Aleshores, potser si s'han gastat tot el presso en... en els drets de la pel·li. En els drets de la pel·li, el live action, aleshores, com es ha de fer com a animació i gravació, és car... Doncs no sé, potser no queda tant diners per fer promo, o potser la promoció està enfocada a altres països que creuen que podran tenir més audiència i més taquilla. Clar, això pot ser. Però a Espanya han dit, vale, hem fet estudi de mercat. A Espanya, ni ho intentis. Anem a fer-ho tot a Itàlia. Això podria ser, clar. Bueno, per altra banda, el 21 de març, és a dir, aquest divendres, demà, o sigui, avui, quan estem sonant en directe. Feliç Dia Mundial de la Poesia! Bueno, pues jo pensava que era dissabte. Bueno, què li farem? Es fan esdeveniments a Barcelona, Cambrils, Tarragona, també crec que a Balaguer... O sigui, arreu de Catalunya es fan esdeveniments pel Dia Mundial de la Poesia. Realment anem tard mirant-ho. Ho estem dient al mateix dia que són en directe i la majoria no s'ho escolta en directe, no passa res. O sigui que us arriba tard la informació. Però bueno, aquí no diem que ho avisem tot a l'hora. Clar. Exacte, nosaltres avisem la informació quan ens arriba a nosaltres, també. Correcte. Aquesta informació potser sí que us arriba si l'escolteu en directe o si l'escolteu només sortir. És que el 22 de març, i en general crec que aquest cap de setmana, 22 i 23, es fa la iniciativa de Cap Butaca Buida, que és com uns dies que es vol que tot el teatre de Catalunya, literalment com diu el nom, i no hi hagi cap butacà. Cap butaca buida. Bueno, és una iniciativa guai perquè els teatres estiguin plens i és una manera també de connectar la gent doncs, amb propostes de teatre que potser els interessen però no saben que estan allà. Exacte. Jo també afegir, perquè ho he vist avui buscant llibres per llegir, Afegeix. han tret un nou llibre dels Jocs de la Fam.
És veritat! Que és el 5è i és de la història del que fa Mantó, el Mantó, que és bastant borratxo, de la És Katniss. l'història del borratxo. Sí, dels seus jocs de la fam. Bueno, no sé, m'ha semblat interessant. I ara, moment Els catalans inesperat, fan coses. Portem una secció... especial. Avui hem decidit que, com ja portem temps, que el temps ens tira una mica a sobre quan no tenim entrevista, que havíem de tenir entrevista però al final no, hem decidit fer un joc. Serà un joc en honor als tòtils perquè va de bulos. Exacte. És un joc que haureu vist en milers de podcasts, que haureu vist en milers de TikToks i plegat, però bueno, és divertit. Sí. És el típic joc on dius dues mentides i una veritat, però amb titulars de la premsa. Perquè sabem que hi ha titulars de la premsa que són una mica surrealistes i, bueno, volem fer una mica honor a aquests titulars. Començarà la Lola, la primera ronda, amb 3 titulars. A veure, Lola, amb què em sorprens? Vale. Jo m'espero coses molt rares perquè jo he trobat coses molt rares també. Jo no m'he esforçat tant, Vale, Però bueno. no passa res. Vale. Primera ronda. Farem 2 rondes cadascú. Vale. Primer titular. Salvador Illa diu: catalans, no tingueu por a Espanya. M'ho crec. Titular 2. Les ciutats europees amb més cocaïnes a les aigües residuals. Tarragona segueix la segona. Tercer titular. La Generalitat es planteja instaurar el 23 d'abril, Diada de Sant Jordi, com a festa nacional. Ara haig d'adivinar quina és la veritat. Sí. Lola, haig de dir que és la de Tarragona perquè també l'he triat. Què dius, Oriol? És que és molt bo. És molt bona. La tens també. Sí. És que estem tan connectats, Oriol. És que, de veritat, boníssima aquesta, és boníssima. és molt bona. O sigui, jo no he entrat a llegir què posava, però és que... Jo crec que A veure. jo tinc el link de les notícies. Jo vull llegir els titulars que t'has inventat, llavors. És És que el de Salvador que Illa... un 40% de... Espera. Cau un 40% la presència de cocaïna a les aigües residuals de Barcelona mentre la ketamina augmenta. Tarragona encara és la segona ciutat europea on es detecta més cocaïna. De veritat? És que jo a vegades crec que vivim en una realitat paral·lela. O sigui, és molt heavy. Sí. Bueno. Jo vull saber quines notícies falses t'havies inventat. És que hi havia hagut una que era molt divertida, que era veritat, però l'he tret perquè aquesta era encara més divertida. És que aquesta era molt bona. Bueno, dic les 2 notícies falses que m'havia Exacte. inventat. La primera és: un veí de Vic bat el rècord Guinness fent una botifarra a la brasa de 12 metres. L'espectacular botifarra va requerir la col·laboració de 3 carnisseries locals. Oh, aquesta hauria sigut bona. Creïble. Sí. I després, un veí de Lleida denuncia que li han robat la cadira fixada al carrer des de fa 15 anys. Diu que era la seva cadira oficial per veure passar la gent i sospita d'un altre jubilat del barri. Això tant de bo fos real. Rotllo, aquesta m'hauria agradat que fos real. Bueno, pues... segona ronda. Segona ronda. No, però comença tu ara, saps? I jo tanco. Por si acaso. Clar. Vale. T'imagines que hem tornat a fer la mateixa? Seria molt loco, Seria molt loco. No, 100% que no. 100% que no. Vale. Primera notícia. La penya gastronòmica de Sant Cugat veta oficialment la pinya a la coca de Sant Jordi. Després de la polèmica coca tropical de l'any passat, la normativa interna prohibeix afegir ingredients exòtics sense consulta prèvia a l'assemblea. Si això és cert, em sembla molt fort. Bueno, segueix. És divertit. Després, uns turistes acaben a Olesa de Montserrat caminant de nit des de Montserrat seguint Google Maps. Els bombers els troben sans i estalvis i ja treballant amb Google per afinar la ruta després de l'incident. Segueix. I l'última, un flamenc desorientat passeja pels carrers de les places d'Hòstoles. L'animal ferit de la per un perdigó ha estat traslladat al Centre de Recuperació de Fauna Salvatge, del Segoments de l'Empordà. A veure, jo crec que la del mig no és certa, perquè no crec que Google Maps restauri un camí només perquè 2 guiris es perdin. Quina era la primera? Jo crec que és la de la coca. La coca. La de la pilla amb coca. O sigui, de la coca, de menjar. Ui, vigila a les aigües de residuals a Tarragona, Tarragona. La notícia que és veritat és la del flamenc.
Uau. A sobre hi ha una foto tan graciosa, em fa pena perquè es va desorientar perquè el van disparar. Disparar. Jo he pensat, no, un flamenc no es desorienta. Però, sisplau, mira la foto, que graciós. Ara no carregarà. Bueno, aquí fem fomo als nostres oients. Mira, pobret. Ai, pobre! Està a mig de la carretera, Pobito. quiet. Pobret, em va fer molta pena. És que també la de la pinya pensava, a veure, és molt heavy si és cert, però no sé, he pensat, mira. Vale. La meva segona ronda és especial Renfe, vale? Jo ho he pensat, eh? Un tren de la Renfe arriba puntual. Aquesta seria molt òbvia, que és falsa. Ja, Vale, primer titular. 13 trens d'alta velocitat afectats per 2 incidències a la infraestructura Adif. O sigui, podria ser real, aquesta? 2. Després d'anys de silenci, els directius de la Renfe demanen disculpes per no augmentar els trens de llarga distància. M'ho crec perquè sempre es preocupa més de la llarga distància que Habituals. del regional o del local. Bueno, local no, però ja m'entens. Tercera i última. Esquerra Republicana demana treure Rodalies de Catalunya i augmentar la xarxa de ferrocarrils catalans de la Generalitat. Aquesta és massa bona per ser veritat. Jo crec que la que és veritat és la primera. Sí. Vamos. És que he pensat, 13 són masses. Saps? Seria el típic que dic sí, 15 trens han estat aturats per culpa d'una incidència. Però és que estem tan mal acostumats. Ja. Això, que ja m'ho crec, o sigui, és que m'ho crec. Em dius, explota un tren per mal l'estat i m'ho crec. Sí, no em sorprèn. Sí, és que no em sorprèn res de la Renfe a mi. He guanyat. Has guanyat. Bueno, clar, és que la primera ronda... La primera no val. Però igualment, jo no he encertat i tu sí, has guanyat. Bravo. Iepa. I què guanyo? El meu títol carinyo. de detector de fake De news. bulos, sí. Clar, és que saps què passa? Jo faig tants bulos que no sé detectar. Clar, vaig veure que hi havia un curs per... ara no em surt el nom, però per fer fact-checking, saps? Els que miren si les dades són certes i vaig pensar en tu. Hola. Vaig dir, mira, els bulos dels tòtils aquí s'acabaran. No. Bueno, tiraré una dada. Segurament els tòtils, un dia d'aquests, en concret, cobrin per fer de tòtils. Uau. Uau. Jo això no ho sabia. No ho sabies? No. M'ha arribat a mi la info per Pinganillo. M'han dit que es contractarà un dia els tòtils per fer la nostra millor feina, és a dir, fer bulos. Fer bulos. No, és broma. És fort. Jo opino que és molt fort. Sí. O sigui, encara no està 100% confirmat. No, i tampoc podem donar informacions. Perquè no volem, bàsicament. Lo típic de... És que no podem parlar més d'això, perquè... Bàsicament perquè no volem, perquè si no ja sabeu que aquí podríem dir tot, i després ens dirien, no, al final no. No, podríem dir una borrada. Sí. Però bueno, ens sembla molt fort, ens sembla molt guai. És com que es posa en valor la nostra tasca educativa. No, tasca educativa. La nostra tasca que fem al servei de radiodifusió del Prat. Exacte. Radiodifusió del Prat. RDTVP. És molt difícil. Radio Televisión Pratense. Bueno, i això tant de bo cobrar cada dia que venim aquí a fer feina. És que t'imagines venir aquí a cobrar? Buah, seria molt divertit. Però també tindríem un nivell de feina molt més... No, jo dic per fer el que fem. Home, estaria molt bé. Estaria superbé. Ens traiem uns calarons... També et dic que sembla que venim aquí no fem res, però fem coses. Ja ho m'explica un dia. Sí, no, realment fem molt més del que sembla. Però vull dir, o sigui, com que penso que és una de les feines més fàcils. O sigui, això és veritat. Uau, la Lola acaba de fer un statement aquí. No, però vull dir-te. O sigui, clarament depèn del programa, però per exemple, el que no surti d'aquí, que vam estar parlant la setmana passada, vale, han de fer recerca informativa, però ja està. Vale, que és un cop al dia. És que un cop al dia és més que un cop a la setmana. Però pensa que parlen d'una persona.
perquè en comptes de fer... És que jo vaig pensar l'altre dia, si féssim un programa al dia, en comptes de fer secció de música, secció de futbol, no sé què, fem dilluns futbol, dimarts música, saps? Ja, també Debats omplir de no una sé hora què. diària, no sé. Jo em veig molt capacitada, Home, si vas amb temes de sobres, sí, però clar, hauries de... Però és que el món està constantment... Oriol, Sí. és que no para, el món no para. Però també has de trobar notícies interessants, perquè tampoc pots dir... Però lo interessant ho fas tu, Oriol. Ja, també és veritat. És que tu penseu així, és la feina més fàcil del món, agafar un micro i parlar gent que ens és fàcil agafar un micro i parlar. També és veritat, també és veritat, perquè també la ràdio té aquest component de... Ara cada vegada menys, però que no estàs davant d'una càmera i aleshores no és tan... Ja, però ja m'entens, o sigui, Sí, sí, nosaltres o sigui estem sols, no hi ha cap operador, potser si tinguéssim un tècnic, dos càmeres, la gent mirant-nos quan passa, perquè a Catalunya Ràdio està a la vista del públic, seria diferent. També la sensació de... Perquè nosaltres no ho fem en directe, la sensació d'estar en directe, que si dius una cagada monumental, l'escolta tot Catalunya en directe, en ràdio, en antena, Ja. doncs bueno... Però no dic que no tingui la seva complicitat, o sigui, complicació, ni que sigui xupadíssim. El que vull dir és que posats a fer això i posats a fer un documental, és molt més fàcil això, que fer un documental. Clar, home, la tasca específica de locutor potser, no sé, més fàcil. Des del meu parer, tot. Clar. Òbviament, des del meu parer, o sigui, vull Jo crec que cada un té la seva complicació. Potser la tasca que té un productor o un documental no té el mateix nivell de dificultat que la d'un locutor, però clar, depenent de com ho mesuris, perquè potser un locutor et fa una narració d'un partit espectacular que dius, és que això no ho podria fer jo en la meva vida, i un productor et fa un pressupost que és horrorós. Ja. No sé, és molt relatiu tot. Sí, però bueno, no sé. És que és com que últimament penso en les feines de comunicació audiovisual, perquè, clar, haurem de fer pràctiques. Llavors, Bueno, això es podria considerar pràctiques, no? Realment? No, però dic pràctiques convalidades, o sigui, curriculars. Haurem de parlar amb la ràdio. Ràdio Prat. A veure si s'escolten els programes. És broma. Nosaltres tampoc ens escoltem cap altre programa. Algun. Que, per cert, ara que ja estem acabant el programa, que ja ens queda res, mirem cap a dalt perquè hi ha un rellotge. Sí. Quanta gent ens va posar la granota després del programa anterior que vam dir que ens posi una granota? Jo estic enfadada. Quanta gent? 2. Pues jo afegeixo una, 3. Qui? Un amic meu que es diu Unai. Pues ja està. 3 persones. 3 persones. Una cosa, de veritat, tota aquesta feina per que no us escolteu, els tòtils. Sort que ho fem per amor a l'arte. Home, és que si ho féssim perquè és que si no... Si ho féssim per repercussió, per d'estos, que jo crec que ningú arrencaria un projecte perquè es frustraria. No, clar, 100%. De fet, recordeu que ens podeu seguir a Instagram, Twitter, Spotify, YouTube, TikTok, que TikTok no sé què ens passa últimament, que els vídeos no... L'algoritme no està al nostre costat. No. Veníem d'una ratxa de 1.900, 800 visites, algun de sobte 2.000, i ara no superen les 300 visites. No sé què està passant. A mi m'està frustrant una mica, perquè jo tinc... És la CIEM del TikTok. Exacte. A mi m'està frustrant perquè no acabo d'entendre què passa, perquè no hem canviat el tipus de vídeo, i alguns sí, com per d'esto, igualment. Però bueno, recordeu, comentar-ho tot, donar-li like a tot, deixar-ho reproduint-se tot. Dóna igual. També per intentar arribar a gent que no siguin les nostres amigues. O sigui, les valorem molt, però, saps, per créixer una mica com a tòtils, com a projecte. Clar. Que no volem ser famosos, tampoc, però volem arribar al màxim de gent que puguem. I passar-nos-ho bé. I passar-nos-ho molt bé. Si arribem a gent, podem portar més gent entrevistada. I ens ho podem passar encara millor. Exacte. Tot és una bola. Tot és una bola. La tómbola. Sí. En fi, jo crec que aquí acabem el programa 27. Ja 27, Ja 27.
Al principi dèiem, ja portem 3, 4. Uau, portem 5 programes. Que heavy, portem 10. Vam fer l'especial 10. Sí, és veritat. Portem 3 vegades més. No, sí, 2 vegades Gairebé. més. Gairebé. Però bueno. 27, 27 programes, la setmana que ve 28. I la següent 29. I la següent 29. Qui ho havia de dir? Bueno, la setmana vinent ja... Ah, no. Anava a dir, ja serà abril, però no. No. Encara no. És el millor mes de l'any, és el meu mes preferit. És molt bonica la primavera. És perfecte. Però bueno. Bueno, ara sí, ens acomiadem ja aquí. la xapa. Sí. I Fins la setmana vinent. Adéu. Adéu.